El so dels tabals dels diables, el soroll d'una tempesta intensa, el cant de la Mallarenga o del Picot Garcer, els poemes de mossèn Pere Ribot o Guerau de Liost i, sobretot, les històries del llibre Llegendes i contes del Montseny de Peles Mestres. Són alguns dels ingredients del projecte Montrauxa, un espectacle de composicions del músic percussionista Nan Mercader, inspirades en la natura i les tradicions del Montseny. El cucú que és tan gros no fa sinó un ou. Jo que no tinc més que llengua, em faig 8 o 9. Durant gairebé un any, el percussionista s'ha impregnat del massís amb la lectura dels poetes i escriptors que han deixat una petjada al Montseny i amb l'observació de la natura durant les seves passejades pel parc. Que jo sàpiga, en català no parla la natura, però parla d'una manera que si tu li busques la part poètica, doncs sí que diu coses, no? Diuen coses les tempestes, jo recordo sempre que començava a venir per Cardedeu i a vegades, però, carai, quina tempesta, aquí les coses són intenses, quan l'aigua cau, cau, quan fa vent en fa, quan fot un fred potent, una rispa. Esclar, aquí les coses són més intenses que la plana, diguéssim. No? I el resultat és un espectacle amb música, sons, dansa i fins i tot humor. L'equip el formen 10 percussionistes, 3 músics de vent i una ballarina. Mercader no talla les ales al projecte, creu que les seves partitures poden servir de material docent per a les escoles o que l'espectacle pot prendre forma de cercavila i enriquir així els ritmes de carrer que es toquen a Catalunya.